Digui'ns el nom d'algun diputat del PP que li caigui bé. Jesús Posada. Té un aire de gentleman britànic, flemàtic, que m'agrada, m'agrada, m'hi entenc bé. I tant. Quan em mira així, sé que vol dir guardi la estelada. I quan em mira així, sé que vol dir hable en castellano. Recorda l'última multa que li han posat? Sí, anant amb bici. Sí, vaig intentar fer un no vull pagar amb la meva mountain bike. Si mai som independents, què és el que més trobarà a faltar de Madrid? El bocata calamares. Home, la feina, suposo, la feina, perquè ara tinc la feina a Madrid. Però encantat de la vida de perdre la feina, si és per una bona causa. I el sortir cada dia a fer una canya, no? I el clima, que si fa o no fa és com el de Barcelona, però més sec, oi? I l'hospitalitat de la gent. Escolta, això de la independència tampoc corre tanta pressa, no? Amb quin adjectiu definiria el rei d'Espanya? Prescindible. Ja? Doncs ara em toca a mi. També és un pip! Oh, que bé que m'he quedat. I si la consulta guanya el no? Bé, hauria de mantenir la meva feina. Doncs res, de fet el no ja el tenim. Ja fa 300 anys que guanya el no. Per tant, ja estem acostumats. Però jo estic segur que guanyarà el sí. Com? Però, a veure, que si guanya el no, jo encantat de seguir treballant per la causa, eh?